Fingers, king, finger, where are you? I aquí ens caldria no aquesta sintonia tan meravellosa, sinó una d'última hora, perquè Laura Ser ens porta últimes hores de les cases reials. Sí, no cal, Laura, gràcies. Hola, què tal? Estic una mica estressada. Avui, des d'aquí, enviar una força abraçada a la nostra companya Maria Castanyer, valorant la seva tasca com a community manager del Pregoner, perquè he de dir que és molt dur, tot plegat. O potser és que jo no soc prou millennial, també pot ser. Però dit això, que la Meghan i en Harry, anem al que ens interessa, sabeu que... Quina calor que fa aquí dins, Déu meu. Sabeu que van estar de tour per l'Àfrica. Sí. Fa unes setmanes, fa un mes o així. Se'n van anar de gira pel continent africà, van visitar diferents països, van fer moltes coses. Entre elles van aprofitar per fer un documental, per gravar-lo, un documental reportatge, perquè ens entenguem que es va emetre aquest passat diumenge, el dia 20 d'octubre, a un canal ITV News de Britània, anava a dir, sí. Britània. De UK, val? Aleshores, el documental del que jo us vull parlar es diu Harry and Meghan, an African Journey, molt original el nom, com veieu. Jo recomano que el busqueu, jo no l'he pogut veure, però m'he permès la llicència, la llibertat de portar-vos 4 ítems que crec que poden ser molt útils perquè us prepareu. Primer, les reaccions i el desconcert que ha generat, en certa manera, a Buckingham Palace, perquè sabeu que, sobretot The Queen, l'ídol d'en Francesc, és una dona com molt reservada, no? Sempre ha estat com molt reàcia a mantenir una relació molt pròxima, molt estreta amb la premsa. Més que res perquè sabem que a UK la premsa sensacionalista ocupa gran part dels quioscos. Llavors això ha fet que no estiguin molt contents a Palau amb tot el que comenten en Meghan i en Harry en aquest reportatge de ITV News. Per què? Doncs perquè se sinceren moltíssim, confessen com se senten, com s'han sentit d'assetjats per la premsa. També en Harry parla de la seva mare, de la mort de la Diana. La Meghan reconeix que li ha estat molt dur i molt difícil habituar-se, acostumar-se a tot el que comporta formar part d'una família reial com la d'Anglaterra, i per tant són confessions, són declaracions personals i molt íntimes que potser no fa gaire gràcia que surtin a la llum per segons quins personatges. Més enllà d'això, jo també us explico que la Meghan diu que no està disposada a renunciar als seus orígens, i em quedo amb una cosa en positiu que m'ha fet molta gràcia, que és com anomena el seu fill i com anomena en Harry. El seu fill, l'Archie, que recordem que va néixer fa mig anyet aproximadament, l'anomena Bubba, a vegades. Bubba Gump. I en Harry simplement anomena H, la seva inicial, que va ser com molt tendre i molt proper en el sentit de molt col·legues, que és molt bonic, penso, en una relació de parella. Estan casats, en plan... I ara jo intueixo certa confiança. O sigui, si estigués casada amb tu no et diria M, no? O M. Ja. Però m'ha semblat que mantenir aquesta mena de coses, tot i formar part de tot aquest... Home, ens hi dona humanitat, no? Exacte. Aquí està el tema. Ja està.